Hola, soy Ximo Cerdà, soy profesor del Departamento de Ingeniería Electrónica de la Universidad Politécnica de València. Y el objetivo de este objecte de aprendizaje es el de aprender cómo moure'ns al entorno del programa Blender 3D. Los nuestros objetivos, que están plasmados en esta diapositiva, será navegar lliurement dins del entorno 3D, ser capaces de ubicarnos en las vistas canónicas más importantes, aquellas vistas preponderantes desde las cuales tengo una perspectiva mejor del que es el que estem modelando. Tirem también un tipo de representación particular para los objetos que estem diseñando. También serán capaces de seleccionar objetos dins de la escena, cosa que de primeras no es sencilla el programa 3D, el programa Blender, eso ya ho anirem parlant. Y finalmente, ubicaremos el cursor 3D como ayuda para inserir nuevos objetos o realizar una serie de operaciones. Bien, ya que considerar los tres movimientos básicos amb el que nosotros nos estaremos manejando por el entorno 3D del programa Blender. Estos tres movimientos tienen unos particulares, traduïts directament en inglés, que son Orbit, Pan y Zooming. El mode de órbita tendríem que considerarlo como si estiguéssim mirant cap a un punt y siempre mirant cap a aquest punt poguéssim rodar mantenint la distancia, siempre constant la distancia a aquest punt, pero rodar como si diguem alrededor de una especie de esfera de cristal, de una bola de cristal, ¿no? Aquest sería el movimiento de órbita. Después estaría el movimiento del panning, el panorama, que es, si ens imaginem que nosaltres som una especie de cámara y la cámara está enfocada en una cierta dirección, el movimiento de panning sería en manejarse en un pla perpendicular, en un pla perpendicular a aquesta, que podría ser tanto horizontal y vertical, pero siempre perpendicular a esta dirección de observación. Y finalmente, también en aquesta comparativa, estaría el movimiento de zoom, que es si somos una cámara y estem enfocados en una determinada dirección, doncs anirem cap endavant o cap endarrere, ¿d'acord? O sea que tenemos estos tres movimientos, movimiento de órbita, movimiento de pan y movimiento de zoom. ¿Cómo hacemos estos movimientos? Hay muchas posibilidades, siempre en Blender hay muchísimas posibilidades de hacer el mateix. Yo voy a limitarme a hablar de la posibilidad más utilizada para los usuarios al llarg del temps, ¿d'acord? Llavors, anem al programa Blender 3D y tenemos primero este movimiento, el de zoom. Muy fácilmente, si tenemos un ratolí de tres botones, y es prácticamente condición sine qua non para trabajar en Blender 3D, si tenemos un ratolí de tres botones, el zoom el tenemos a la roda del mig, ¿no? Y nos podemos apropar, nos podemos allunyar. Segundo movimiento, si nosotros pulsamos el botón central, hacemos aquest movimiento de tipo órbita, el que diría que consistiremos en una bola de cristal al voltant del punto de observación, pulsamos el botón central y básicamente ahí tenemos este movimiento. Y finalmente, la panorámica, este movimiento de pan, nos podemos hacer servir a través del botón mayúscules, shift, y el botón central. Si premem ahora el botón y anem manejant el botón central del ratolí, fem aquest movimiento de zoom. Esta es una postura, aprofitant que hem començat ja, esta es la postura típica, no de peu, normalmente se está sentando, ¿no? Pero la postura típica del treballador de Blender 3D es esta: la mà dreta en el ratolí, la mà esquerra sobre el teclat. Encara que prácticamente todos los comandamientos de Blender es pueden hacer servir a través de una serie de menús, que es inmensa y es prácticamente infinita, el normal, para tener un rendimiento más o menos y para ser eficaces, el normal es que sabemos unas cuantas dreceres de teclat de una forma automática, ¿no? Llavors no anem buscant per extruir, pues menú, no sé cuánto, destruir, no, directamente le donem a la tecla E. Y en aquest cas, el cas de movimiento es así, o sea, directamente, davant y darrere, fem la órbita o fem la panorámica, y fem servir les dos mans a la vegada. Molt bé, tenim estos movimientos. Y ya una serie de vistas que son más importantes que las otras. Las vistas les podemos entrar en estas vistas a través del menú View. Pueden seleccionar entre una proyección isométrica o cónica. Y las vistas más importantes serían desde las direcciones canónicas, serían desde davant, desde darrere, desde un costat dret, desde costat esquerre, desde dalt o desde baix. Això ho podem fer desde aquest menú, pero una característica pot ser molt més ràpida és tindre el teclat numèric de l'ordinador
Moltes vegades l'ordinador, si estem treballant sobretot en un portàtil, no té el teclat numèric, però en Blender sí que és convenient, perquè estan ubicades, aquestes posicions preponderants, estan ubicades en punts estratègics. Per exemple, per a veure de front li donem a la tecla U, per a veure de costat li donem a la tecla 3 i per a veure des de dalt li donem a la tecla 7. D'acord? Per a canviar la perspectiva entre cònica i isomètrica li pulsem la tecla 5. Hi ha una configuració de l'entorn, que és aquesta vista quadràtica, que ens permetís dividir l'entorn en diverses àrees, veure des de dalt, des del front i des del costat, i una vista en 3D. Aquesta entraríem a través de la combinació de teclat Ctrl+Alt+Q. Bé, una vegada ja ens hem ubicat, tinguem diverses possibilitats de veure com és l'entorn, d'observar l'entorn. Les 6 possibilitats que trobem ací són clarament, cadascuna d'elles va, diguem, en augment per a la representació. Veiem, per exemple, jo ara vaig afegir un altre objecte, perquè el cubo pot ser no és el que siga més significatiu en aquest cas. Anem a veure les diverses representacions. Si posem la representació de tipus bounding box, no representa l'objecte com a tal, sinó només una espècie de caixa que el recobreix. Si fem la representació wireframe, tenim ací, però no es veu el material, tenim la representació de tipus sòlid, en el que ací encara la llum no afecta a l'objecte, tenim una representació amb textura, que ara sí la llum comença a afectar l'objecte, tenim una representació de tipus material, on tracta pràcticament totes les característiques del material, i finalment tenim una representació que, diguem, a nivell de la màquina és molt cara, és molt cara perquè fa una renderització contínua durant tot el rato i per tant veiem com està costant, de fet pràcticament això ja no pot ser quasi ni temps real, obtindre un frame pràcticament es costa un segon, depenent de la màquina en la que estem, però la diferència és que podem manejar-nos per l'escenari i més o menys estem veient com es veuria si farem un render des d'aquest punt. Pot ser la forma més normal en què es trobarem és treballant en un mode sòlid. Seleccionar objectes en Blender es fa diferent de com es fa en altres programes. En altres programes anirien davant d'un objecte i directament punxaríem en el botó esquerre del ratolí. En aquest cas, en el cas de Blender 3D, això no és veritat. Per a seleccionar un objecte hem de seleccionar-lo amb el botó dret del ratolí. I sabrem que un objecte està seleccionat perquè en un moment donat apareix aquesta espècie de línia que el defineix, aquesta línia de color taronja que el rodeja per l'exterior. Però sempre en el botó dret, no en el botó esquerre. D'aquesta forma, diríem que repartim entre algunes operacions que se fan en el botó dret i algunes en el botó esquerre, i això és molt positiu per a persones que se tiren 4, 6, 8 hores al dia, vinga a pulsar botons, pulsar botons. Si repartim entre el botó dret i el botó esquerre, d'alguna forma reduïm el dany per acció repetitiva, l'RSI per repetitive strain injury, que solen tindre i solen desenvolupar els dissenyadors 3D. Finalment, també podríem parlar del cursor 3D. El cursor 3D és aquest símbol que apareix ahí. És interessant i és una espècie d'analogia 3D d'un cursor 2D, com podria ser en un processador de textos, i seria el lloc on s'ubiquen els nous objectes afegits. Directament pulsant en el botó esquerre del ratolí en l'entorn, podríem ubicar-lo. Aquesta ens servirà tant per afegir nous objectes com per a rotar o per a fer una sèrie d'operacions sobre l'objecte que tinguem en aquest cas. Molt bé, i finalment només un únic truc, n'hi ha molts, com ja he dit abans, n'hi ha moltes possibilitats en Blender, moltes vegades és impossible saber totes les dreceres de teclat i saber-les totes. Una forma molt ràpida de trobar el comandament que estem buscant és donar-li a la tecla espai, i una vegada tenim espai podem anar escrivint què és el que nosaltres busquem, per exemple dupli face, escrivim dupli i directament ens apareixerà el comandament que nosaltres estem buscant. En això ens hem navegat lliurement dins de l'entorn 3D, hem ubicat les vistes canòniques més importants, també hem triat un tipus de representació particular vers objectes, hem sigut capaços de seleccionar objectes dintre de l'escena i també hem ubicat el cursor 3D com a ajuda per a inserir nous objectes o realitzar operacions. Això és tot, moltes gràcies.